Bon vespre, jornada d'estiu de Can Tanguda, jornada de tranquil·litat. Només destaquem aquest vent de tramuntana que bufava en cops moderats. Ha arribat a superar els 40 km per hora i la resta, poca altra cosa més. Sí que avui aquest vespre, a hora baixa, hi ha hagut qualque nevada baix a punts del llevant de Mallorca, exclusiu d'aquest indret, i a la resta han continuat amb la tranquil·litat total i absoluta que han tingut aquesta setmana i que tindrem segurament durant bona part de la pròxima setmana. Veiem aquesta situació amb les fotografies. Començant des de Pregonda, a Menorca. Poden veure aquesta tranquil·litat que comentàvem. I des de Raixa, Bunyola, màxima en aquest indret, que ha arribat als 33 graus. I, evidentment, fixeu-vos amb aquest cel completament destapat. A prop de Raixa, Esporles, també mateixa situació, mateixa temperatura. I, en aquest cas, el vent bufava de manera feble, igual que a Valldemossa. O, en canvi, aquesta situació més alterada, com dèiem, amb aquesta tramuntana mestral que teníem cap a Menorca, que a la Tortulla, al fons s'intueix el far de Favaritx, amb el cel, això sí, completament destapat. Ponent de Mallorca, també, amb aquest ambient, podríem dir, d'estiu, en majúscules, des de Punta Prima, també, a l'illa de l'Aire, en primer terme, o des de l'interior de l'illa de Mallorca, veiem el fons Sant Salvador. Humitats baixes, sobretot al migdia, si el vespre pugen, no, difícilment, esperant boira durant aquesta pròxima nit. I que van amb aquesta darrera imatge de celebrar de Campos, temperatura màxima aquí de 34 graus, s'ha enfilat el termòmetre amb aquesta jornada de cel destapat. Canviem aquests cels destapats per anar a cels banyats. Anem cap a Xina. Comença la temporada de les precipitacions. Bona part d'aquest país, sobretot a punts de l'est i del sud de la Xina, és quan reben pràcticament el 80% de precipitació durant l'època estival. I fixeu-vos amb aquestes inundacions que provoquen ja aquests problemes a diversos indrets, sobretot ja el vent del centre-sud, en aquest cas de la Xina. Aquí toca xerrar de temperatures elevades, de valors màxims que avui s'han mogut entre els 30 i 35 graus en general. Poques bandes no han arribat als 30, sí que punts del litoral, però zones pròximes, el cas dels Llombards, aquest valor màxim de 29. En canvi, s'enfilaven fins als 35, que en el cas de Llubí, demà davalla la temperatura lleugerament en aquest indret, entre 1 i 3 graus cap al nord i també nord-est de l'illa de Mallorca. A la resta continuarem sense canvis. En el cas de Santa Maria, aquests 34. També a la de Bou, Sant Josep, 34 graus. En el cas d'Eivissa, 31 a Ciutadella o també a Formentera. Valors elevats, amb una jornada, com dèiem, de cel destapat de tot el sector de la Mediterrània. Sí que han crescut les tempestes cap a punts de la península per mort d'aquestes temperatures elevadíssimes. En aquest indret, valors molt elevats. En el cas d'Andalusia, termòmetres que han superat els 40 graus. I fins i tot són imatges de Sevilla. Fixeu-vos, imatge curiosa, aquests coloms que cerquen l'ombra de la palmera, el bestiar també, evidentment. En el cas de Sevilla, com dèiem, temperatura màxima que ha arribat als 42,3 graus i en el cas de Còrdoba arribava als 43,4 graus, que se diu aviat. Una situació donada de calor significativa cap en aquest sector que continuarà durant les pròximes jornades. Sí que hem vist que dilluns dimarts se podria desinflar un poquet, però xerraríem de màximes allà pròximes als 40 graus. Aquí, situació marcada, com dèiem, per aquestes temperatures un poquet més baixes. Fixeu-vos aquesta massa d'aire càlid que afecta sobretot el sector de Portugal, centre i oest d'Espanya. Continuarà durant aquestes pròximes jornades i per dilluns aquesta mateixa situació, aquest anticicló situat damunt les illes, però amb aquest flux de vents de llevant que mantén aquesta massa més càlida cap a punts més occidentals. Per tant, de moment xerrarem d'aquest ambient no tan calorós, no direm més fresc, no tan calorós. Així, per tant, previsió per demà en el cas d'Eivissa i Formentera. Continuarem xerrant del cel destapat, de sol, d'aquest vent que bufarà feble en el cas de les Pitiuses, ho farà de tramuntana, i temperatures que no canvien. Podrien davallar lleugerament cap al nord d'Eivissa, en canvi, puntualment podrien pujar, sobretot cap al sud de l'illa d'Eivissa, la resta sense canvis. Situació marítima tranquil·la, només amb redals de maror cap al nord de l'illa.
Mallorca, jornada de sol i per evacuar el genigulat baix, primeres hores, darreres hores del dia, i després xerraríem del cel destapat, i sí que hi pot haver qualque cop de vent moderat de Creiel, poqueta cosa, sobretot al migdia, li costarà d'entrar a l'embat cap en el sector de la Badia de Palma, per tant, sí que de manera puntual en aquest indret podria pujar el termòmetre amb temperatures màximes de 33-34 graus cap en aquest sector, en canvi, com dèiem, davallen lleugerament, fixeu-vos, màxima de 31 a Manacor, 32 a Inca, lleugerament inferiors a les d'avui. I a Menorca, una situació semblant, amb aquest vent de Greial, tramuntana, que bufarien qualque cop moderat, sobretot de matí i migdia, a partir del cap vespre aniria fluixant, amb el cel destapat i amb les temperatures que no canvien. Bé, aquesta situació marítima marcada per aquesta mà més tranquil·la, cap en el quadrant de Balears, cop de vent de força 1-2, com a molt qualque cop de força 3, en canvi, situació més moguda cap a Menorca, aquí en cots de vent que podrien arribar a força 4 i xerraríem d'onades pròximes a un metre d'altura, sobretot el dematí. A partir del migdia i cap vespre s'aniria tranquil·litzant també aquesta situació marítima. I abans de previsió, el que comentàvem, poquets canvis. Dilluns xerrarem de cel completament destapat, temperatures que no canvien, ambient d'estiu dilluns, ambient d'estiu dimarts, en qualque nivell tal, i si xerrem d'ambient d'estiu dimarts, dimecres ho farem de ple estiu, podrien tornar a superar els 35 graus, fins i tot 36 cap a l'interior de l'illa de Mallorca, en qualque nivell tal, però realment ben poqueta cosa. Per tant, ambient d'estiu, sol i poqueta cosa més a comentar. Que vagi bé, salut!